El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños, por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. A pocs dies que comenci la festa major, els Sant comencen a rebre el programa d'activitats pels quatre dies anomenats els més boixos de l'any. Ja està en marxa, ja s'ha començat a repartir eh, pels carrers i domicilis de Sant Andreu de la Barca. Es va iniciar ahir dimecres i doncs, eh, durant els propers dies, dos o tres dies, tindran en els seus domicilis els 13.000 exemplars d'aquest programa de Festa Major, que és un programa que aposta per explicar moltes coses. Hi ha diferents tipus de, de programes de mà i nosaltres el que apostem des de fa molts anys és un programa doncs, ampli, explicatiu, on es dona detalls de cadascuna de les activitats perquè la gent tingui tota la informació possible. 13.000 exemplars són els que rebran directament a les bústies de totes les llars de la ciutat. Evidentment, el programa de la Festa Major està doncs, a les xarxes socials, està a la pàgina web de l'Ajuntament, està als diferents mitjans, com el vostre, i la gent ja ho sap des de fa uns dies. Però existeix aquesta tradició d'agafar el programa i tenir-lo a casa i llegir-lo el cap de setmana abans de la festa major. Per això sempre ho repartim. I si algú no rep el programa o bé s'extravia... Que ens ho digui, que ens ho faci saber, arribarem si hi ha algun problema de... per arribar al seu domicili, potser que estan en obres o que hi ha alguna circumstància, que ens ho digui i nosaltres ho farem arribar. 1, 2, 3 i 4 de setembre comença la festa major.